I per acabar aquesta tríada de ponents a les 7 de la tarda en Pep Maioles ens explicarà alguna cosa sobre la rebuda en l'Audiència Reial d'en Colom i la seva relació amb el conde de Tendilla. Bona tarda. Gràcies a tothom que ha comprat el meu llibre. He venido a hablar de Galego. Bé, no, hòstia, és que es fa molta il·lusió, és el primer, tu què vols que et digui. Gràcies, Jordi. Mira, en Colom diu la història que es va entrevistar per primera vegada amb els reis catòlics, la primera audiència règia que va tenir amb ells, a Alcalá de Henares, el 20 de gener de 1486. Abans d'això, tirem 3 anys enrere, i en el 1483 en Colom és infant de Portugal i torna de Sant Jordi de Mina, de Guinea. Seria el moment en què ha trobat la ruta d'anada, o sigui, agafant els corrents i els vents del golf de Guinea, doncs la ruta d'anada per anar a Amèrica. La de tornada, des del 1477, ja la coneixia. Però entenem que el 1483, quan ja té tot el projecte fet, li exposa per enèsima vegada en el seu nebot polític Joan II de Portugal, i Joan II de Portugal li diu no puc agafar aquest projecte d'Amèrica. Jo crec que hi haurien raons, d'entrada les raons que se m'acuden poden ser demogràfiques, perquè 50 anys abans ja Portugal té problemes demogràfics per fer la conquesta de l'Àfrica, i que són denunciats per Pere de Coïmbra, el duc de Coïmbra. Bé, Portugal en aquell moment, el 1483, està colonitzant les Açores, està colonitzant Madeira, està colonitzant Sant Jordi de Mina, Guinea, està colonitzant les illes de Cap Verd, i en Colom presenta un projecte de colonització que demana gent disposada a establir-se a l'altre cantó de l'Atlàntic, a les Antilles. Joan II de Portugal crec que no està en condicions d'acceptar aquest projecte. El 1484, si ens en anem a Catalunya, trobem una societat absolutament inestable, amb un gran grau d'inseguretat, perquè s'acaba de revoltar en els seus dominis del Pallars Luc Roger III del Pallars. És el comte de Pallars i és l'únic noble que no ha estat perdonat després de la Guerra Civil. Va haver-hi un temps de pactes, però finalment Luc Roger es torna a revoltar i està combatent contra el seu cosí Joan Ramon Folquart de Cardona, que acabarà sent el marquès de Pallars quan acabi conquerint-li els seus dominis. Tenim també que pel març del 84, fa tot just 12 anys que s'ha acabat la Guerra Civil, tot i que la historiografia ens diu que no van haver-hi gairebé vencedors ni vençuts. És veritat que sí que van haver-hi vençuts. Joan II va establir un perdó general per tothom, però evidentment a tots els que li van fer costat i van mostrar lleialtat a Joan II, doncs evidentment els va premiar d'alguna manera i els hi va mantenir una sèrie de senyorius, i en els altres trigava a tornar-los-hi. A tota la gent que es va oposar amb ell i va fer costat a la Diputació Catalana, doncs aquesta gent d'alguna manera està empurgant haver estat contraris a Joan II. En aquest context també, pel març de 1484, Ferran el Catòlic convoca les Corts Catalanes a Tarassona i convoca Corts Generals de la Corona d'Aragó, i els catalans diuen no, les Corts Catalanes s'han de celebrar dins del territori català, per tant no venim. Ferran II agafa l'emprenyada de torn, i pel maig no serà conseqüència això, sinó que hi era un pla establert, però pel maig d'aquest 1484 estableix la Inquisició castellana, decreta que hi hagi Inquisició castellana a tots els regnes de la Corona d'Aragó. Això té una conseqüència immediata sobre l'economia del Principat, i és que els conversos, que són uns pilars fonamentals de l'activitat econòmica de Catalunya, doncs comencen a fugir en desbandada. Hi ha cartes dels consellers de Barcelona, dels cònsols de la Llotja de Mar, dient que en aquesta època, enviant constantment correus a la cort, síndics a la cort, queixant-se de que la taula de canvi ens hem de negar, ens hem de callar el buida que està, de pecúnies, perquè realment tots els conversos estan fugint. Catalunya, doncs, és un lloc en aquests moments, el 1484, encara falta un altre detall,
que dona ganes de fugir, venen ganes d'apretar a córrer, no? Per últim, l'últim detall és que els pagesos de Remença encara no han vist, estan reivindicant des de finals del segle XIV el final dels mals usos, i com que encara ningú els ha satisfet les seves demandes, s'han revoltat, s'han organitzat, i sota dos capdills principals, Sant Francesc de Ventallà i en Pere Joan Sala, estan ocupant castells, es neguen a pagar els censals als senyors, ocupen castells dels senyors, diuen actuar en nom del rei. En Pere Joan Sala va vestit amb sobrevesta reial, amb els colors de la Casa Reial Catalana, i realment cometen violacions, s'estableixen els castells dels senyors, i Barcelona no sap reaccionar contra això. Barcelona demana permís al rei i diu: escolta'm, hem d'armar un sometent i hem d'anar a corregir aquests disturbis que estan causant aquesta gent. Bé, Ferran el Catòlic diu: no teniu permís per fer això, no concedeix permís per anar a reprimir els remences, i diu: envieu-hi gent per negociar. I trobes el virrei, trobes els consellers de Barcelona, el batlle general del regne, que han d'enviar gent a negociar, i fins i tot alguna d'aquesta gent acaba perdent un ull, que és el cas de l'Agutzil Reial, no recordo el nom. Bé, la situació és absolutament inestable. Per tant, jo crec que en Colom, que és un català que viu a Portugal, està buscant gent per establir-se a l'altre cantó de l'Atlàntic, i diu: aquesta és la meva. En aquest context jo puc anar a buscar gent a Catalunya que estigui disposada a abandonar el país i establir-se en un altre lloc, i més si li garanteixen més estabilitat i més prosperitat, no? En Colom, per tant, què ha de fer? Oferir el seu projecte a Ferran II. Ferran II l'ha d'acceptar, li ha d'estendre un salconduit, dient-li, això ho hem publicat ja en un articlet, dient que el salconduit que teòricament li envia Joan II de Portugal a en Colom, el nostre especial amigo. Bé, això seria una carta, una traducció feta en portuguès de la carta que Ferran II envia, el salconduit que li donen a en Colom perquè torni, oblidant tots els fets de guerra que va moure l'antic rebel català Joan Colom i Bertran. En Colom vindria aproximadament, hi ha consens, que va venir per mar, ho diuen en López de Gómara i Antonio de Herrera, aquest senyor de Cullera, va venir per mar i va arribar a Palos de Moguer. Bé, Palos de Moguer i a Samamoné, que és aquí a l'Empordà, i llavors seria el lloc lògic. Si tu vens amb vaixells des de Portugal, si vens per mar des de Portugal, no amb un nen caminant fins al monestir de la Ràbida, que és el que ens diu la història oficial, si tu vens per mar has de buscar un lloc que no pot ser una platja, pots deixar-hi els navilis durant 2 o 3 dies com a molt, però si veu alguna llevantada no saps on tenien a parar les naus. Has d'anar a buscar un recer, i aquest recer no pot ser una cala qualsevol, sinó que ha de ser un lloc que estigui vigilat. El port que hem vist, el port de Pals, està vigilat pel castell dels Pere, i aquí apareix el famós Juan Pérez de la Ràbida. És en Joan Pere, que és de la família dels Pere, que tenen una vista privilegiada sobre el que era l'antic port de Pals. Aquí Colom deixa les seves naus i vindria, segons en Juan Manzano, cap a la primavera o l'estiu de 1485. En aquest ambient, la revolta remença encara no s'ha calmat i Ferran II, ja apretat de totes maneres per als síndics de Barcelona, diu: bé, va, ara anem a negociar amb els remences, enviaré una persona sin passion, diu, com és un noble castellà, que és el comte de Tandilla. El 22 d'agost de 1485 és enviat el comte de Tandilla com a negociador per posar pau entre senyors i remences, i arbitrar d'una manera definitiva ja sotmetre's a la voluntat del rei. Aquest senyor, el comte de Tandilla, repassem un moment a veure qui és. És un senyor que havia estat tutor, és nascut cap al 1442, havia estat tutor de Joana la Baltranica, la rival d'Isabel la Catòlica, i això durarà des de finals dels 60 fins a principis del 1472. Els Mendoza són els tutors, la família Mendoza són els tutors i els curadors de la filla d'Enric IV, fins que arriba Roderic de Borja i donant el cardenalat a en Pedro González de Mendoza, agafa i
els Mendoza tot un plegat es converteixen ja en partidaris d'Isabel la catòlica, i a partir d'aquí faran costat ja als reis catòlics. Aquest l'Íñigo López de Mendoza és casat, vidu en primeres núpcies d'una cosina seva, casat en segones núpcies el 1480, té una sèrie de fills, se n'hi moriran molts abans d'arribar a l'edat adulta, però n'hi haurà alguns de rellevants com l'Antonio de Mendoza, que serà el primer virrei de Mèxic. O sigui que és un senyor que veiem vinculat a la conquesta d'Amèrica, també, si més no, a la seva família. També tindran Diego Hurtado de Mendoza, poeta, prosista, ambaixador de Carles V, una Maria de Mendoza tinguda amb una Leonor Beltrán, no sabem qui és aquesta senyora. Bé, se'n conserven 5.000 cartes, no? I diuen que amb una cal·ligrafia tan complexa que es feia servir en els exàmens de paleografia per estudiar, per posar a prova en els estudiants. Ell en aquestes cartes diu que mai va negar a ningú carta de recomanació ni tractament de parent. O sigui que és una persona que era coneguda per la seva magnanimitat i per les seves dots de convertir-se en ambaixador o recomanador de qui convingués, no? López de Mendoza, aquest, el comte de Tendilla, arriba a Catalunya a primers d'octubre de 1485, s'entrevista amb les autoritats del Principat i els remenses continuen fent de les seves per l'Empordà, per el Bages, pel Vallès, i bé, en Mendoza se'n va a entrevistar-se amb el cap dels remenses, en Francesc de Verntallat, i puja cap a Girona i cap a l'Empordà, que és on sabem que en Colom tindria en aquest moment les naus aparcades. Es diu amarrades, però a mi m'agrada això d'aparcades, que les té aturades allà. Podem seguir la trajectòria, la seva trajectòria, ho trobem a Amer i a Girona a primers de novembre, se'ls va cartejant contínuament amb la cort, que teòricament està a Alcalá de Henares, no? Els reis catòlics teòricament passaven l'estiu fent la guerra a Granada i després quan venia la tardor es retiraven a Castella. Després veurem que no. I nosaltres en aquest moment estem escrivint un llibre sobre la residència, el casament, vida i mort i enterrament dels reis catòlics a València. Bé, el comte de Tendilla acaba posant pau entre els remenses i els senyors. No és que posi pau d'una manera definitiva, sinó que aconsegueix que uns deixin de fer assalts i violacions de propietats i de patrimoni, i els altres que no emprenguin represàlies i que se sotmetin a l'autoritat del rei. I per aquesta qüestió agafarà uns representants dels senyors i uns representants dels remenses i se'ls endurà cap a la cort, representa cap a Alcalá de Henares. El Ferran el Catòlic escriu el 30 de desembre des d'Alcalà en el seu cosí, el virrei de Catalunya, Enric d'Empúries, i li diu: ja sé que el comte de Tendilla ha sortit a principis de mes cap a la cort, que ara no hi havia arribat. Bé, veiem que el comte de Tendilla arribaria cap a la cort poc abans d'aquesta entrevista que en Colom havia de tenir, el 20 de gener de 1486. Ens diuen que en Colom es va entrevistar amb la reina catòlica Alcalá de Henares, gràcies a un Mendoza, el cardenal Pedro González de Mendoza, que tenia un luxós palau episcopal. La cita diu: Alcalá és una ciutat dels Mendoza. Allí, en un luxós palau episcopal, on estigué el destruït alcàsser musulmà que encara alça la seva mola gegantina al llindar de la ciutat, i gràcies al suport del carnaval, a la fi aconseguim Colom de veure la reina. Si ens situem a Alcalá de Henares, veiem que, en efecte, en un extrem de l'antiga ciutat hi havia el palau episcopal que ens diuen, però no hi ha cap mena de mola gegantina. En canvi, si Alcalà, si ho substituïm, ens situem a Alacant. Per què Alacant? Veurem que Alacant té el Benacantil, que és una mola gegantina, és una muntanya al costat del mar que està al llindar de la ciutat, com ens diuen, i allà és on s'alçava l'antiga fortalesa morisca que després va conquerir Jaume I, no sé si Jaume II em penso que és, i bé, el 4 de desembre i per això li vam posar Castell de Santa Bàrbara, perquè es conquereix el 4 de desembre. Per què Alacant? Bé, en aquest llibre que estem escrivint sobre la vida dels reis catòlics a València, Isabel la Catòlica se'ns diu que rep com a regal de casament del seu sogre les viles d'Elx i Crevillent a València.
no regna València. Aquestes viles, com bé ha dit abans l'historiador del Gran Capità, hem vist que havien estat regalades el 1467 a Aldonza Enríquez, la que es casa amb Joan Ramon Folquart de Cardona, que és la cunyada de Joan II, germana de la reina Joana Enríquez. Clar, si tu el 1467 has regalat aquestes dues viles a Aldonza Enríquez, a l'any 69 no pots regalar-les a Isabel la Catòlica quan s'ha de casar. Per tant, el regal d'Elx i Crevillent encobreix, tapa el regal de les viles d'Alacant i Oriola, que eren més importants que no pas Elx i Crevillent, i que és el que tu has de regalar a la que esperes que serà la propera reina de la corona catalana. Per tant, tenim que fins a la seva mort Isabel la Catòlica seria senyora d'Alacant i d'Oriola. Per això, a Alacant trobem el castell de Santa Bàrbara, tres àrees diferenciades, la torreta, la pilastra del castell, i en la pilastra hi trobem l'esplanada més elevada, on hi ha l'antiga alcassaba i on es troben les ruïnes de l'ermita de Santa Bàrbara, el cos de guàrdia i una cosa que es diu el baluart de la reina. De quina reina? Quina reina hi havia a Alacant? Si ara sabem que hi havia Isabel, doncs podria ser perfectament Isabel la Catòlica. Ens diu que aquest baluart de la reina estaria construït a partir del 1580 per ordre de Felip II. Hem de llegir-ho bé. Felip II és qui mana destruir tot el que hi havia fins aleshores. Alacant és una ciutat que no té passat, igual que Cullera, igual que molts pobles del País Valencià, no té història. Alacant ha patit diverses destruccions de la ciutat i l'edifici més antic que hi queda és del 1700 i escaig, que no sé si és l'Ajuntament, que ha estat reformat després tot això, però és una vila de referència actualment. Si encara aneu a alguna estació de tren veureu que altura del nivell de mar sobre Alicante, no? Doncs bé, Alacant era una referència, per alguna cosa seria, no? Veiem que qui fa les obres per ordre de Felip II que han de destruir tot això que dèiem és precisament un tal Joan de Coloma i de Cardona, que és net de qui signarà les capitulacions colombines. Tenim una altra relació amb això. També avui es veu que encara hi queda allà en el castell un gran escut de marbre blanc que hi ha damunt la porta d'accés del segon recinte del castell, on es trobava anteriorment el Reial Consolat del Mar. Alacant tenia Consolat del Mar. Suposo que seria a partir de les Germanies, quan hi ha Germanies a València, on hi havia el Consolat del Mar, la casa de contractació, possiblement doncs diríem casa de contractació que es trasllada a Alacant. Bé, només per acabar, doncs dir que si en Colom arriba a entrevistar-se amb els reis catòlics, amb la reina catòlica, diuen, és natural que diguin la reina catòlica perquè s'hi entrevistaria en una ciutat seva, doncs s'hi va entrevistar gràcies a un Mendoza, i sabem que no és a Alcalà, que era on hi havia el Palau del Mendoza, sinó que s'entrevistaria en un palau de la reina catòlica. Doncs quin Mendoza seria? Trobem que tenim un Íñigo López de Mendoza, com de Tandilla, que ha estat a Catalunya justament quan en Colom hi seria, quan està esperant audiència reial per poder comunicar el seu projecte de descoberta en els reis. Doncs ens acaba de reblar una carta que escriu en Pere Màrtir d'Angleria en l'Íñigo López de Mendoza, i li diu que s'afirma l'interès que tenia aquest senyor per les Índies i la importància que va tenir la seva actuació en la gènesi del seu viatge, del viatge d'en Colom. Diu, amb vos es va tractar en alguna ocasió d'aquest assumpte i segons tinc entès, sense vostre consell en Colom no hauria dut mai a terme aquesta empresa. Bé, quan diem que en Colom va rebre consell, no és que en Colom rebés un consell per anar a Amèrica del senyor, sinó que es va formar un consell gràcies a les accions diplomàtiques del comte de Tandilla. I diem, aquí hi ha més coses per dir, però em penso que ja podíem deixar-ho aquí. En Colom, això ens demostraria que si el comte de Tandilla, en López de Mendoza, estava a l'Empordà a la tardor del 1485, en Colom també hi era, i fins i tot es pot aventurar la possibilitat de que tornessin cap a la cort en els mateixos vaixells d'en Colom, que els traiem d'un port com era Pals, d'Empordà, i els anem a arrasserar amb un port com és l'abadia d'Alacant, que també és un port arrasserat. Res més.